A banda de les col·leccions tardoantigues i visigodes, també porto l'arxiu fotogràfic del Museu d'Arqueologia, que està format per més de 100.000 ítems entre negatius i positius, especialment dedicats a la història de l'arqueologia catalana des de començaments del segle XX fins a mitjans anys 60 del segle XX també, i evidentment també tenim algunes coses actuals. De vegades, però, aquests arxius poden comportar alguna sorpresa, que és el que ara us vull ensenyar. La primera fotografia que us volia presentar és aquesta. Pertany a Hugo Obermaier. Obermaier havia nascut a Ratisbona el 1877 i el trobem a Espanya a partir de 1910 i fins a 1914, que està col·laborant amb Braille a les excavacions de la cova del Castillo, a Santander. Si us hi fixeu, la fotografia està dedicada, la dedicatòria la tenim aquí, fa una bona amistat amb el professor Pere Bogimpera i està datada de 1927. Aquí tenim la seva signatura. El segon personatge i la segona fotografia que us volia presentar és aquesta de Raymond Lantier. Lantier és nascut el 1886, és un arqueòleg francès. A partir d'aquest any, de 1926, fa una bona amistat amb Bogimpera i per això trobem aquesta fotografia dedicada. Pere Bogimpera, avec amitié, Raymond Lantier. Aquí tenim a Pere Bogimpera, que és, el podem considerar el pare de l'arqueologia catalana. Pere Bogimpera havia estudiat a Berlín i finalment durant la Guerra Civil és conseller de Justícia, raó per la qual es va haver d'exiliar el 1939. Aquí tenim un congrés, el quart congrés internacional d'arqueologia que es va celebrar a Barcelona amb motiu de l'exposició internacional, on aquests dos personatges primers que us he presentat, Raymond Lantier amb el número 11 i Hugo Obermaier amb el número 10, formen part del comitè científic, juntament amb els altres personatges tant de l'estat espanyol com estrangers. Aquí tenim en Pere Bogimpera. La darrera fotografia que us volia presentar és aquesta. I per què aquesta fotografia està en el Museu d'Arqueologia? Si ens hi fixem una mica més, veurem que la signatura de Guillem II és aquesta, que està datada de 1925 i està datada, porta un nom aquí, primer no l'havia identificat, és el nom de la ciutat de Dorn, on ell s'exilia quan a partir del novembre de 1918, ja la Primera Guerra Mundial s'està acabant, marxa cap als Països Baixos, abdica, deixa de ser rei de Prússia i emperador d'Alemanya. No sabem exactament per què tenim aquesta fotografia en el museu, potser perquè que era molt aficionat a l'arqueologia i potser per això es va voler sumar en el congrés que s'estava preparant en aquest moment a Barcelona, 1925, 1926, 1927, que són els anys més o menys que tenen aquestes fotografies, són els anys de preparació del congrés. És possible que sigui això, o potser una altra cosa que no sabrem mai.